jo escric una novel·la al segle X amb un llenguatge actual. Per exemple, els punts cardinals. I molta gent m'ha dit, hòstia, però no en deien nord i sud, ja ho sé. Però jo estic escrivint una novel·la al segle XXI, no estic escrivint una novel·la al segle X. I llavors jo el centro al segle X perquè sóc un apassionat de Còrdova i també del Ripollès. I aleshores a partir d'aquí lligo dos mons, no? Lligo dues històries i aquests dos mons, a través d'un viatge d'un personatge, els intento unir, no? La modernor i els que comencen, que anhelen ser moderns. No em feia por la crítica perquè no em fa por res, diguéssim, no? Jo faig una novel·la, jo pareixo una història, la deixo en un llibre i que cadascú en pensi el que vulgui, no? Està bé. I està bé que et fotin canya, home. Home, la família... Sembla que soni conservador, però ho és tot, no? Significa el punt de partida, el punt d'arribada, són com els fonaments, no? La lleialtat és una cosa tan senzilla com de quin equip ets i tenir-ho clar. Ser un tio que no falla als altres. Però, hòstia, el que em fa trempar més ara és escriure, crear històries per històries, estructurar-les, fer créixer personatges que neixen, que els mates, que ara, hòstia, aquest no. I això, hòstia, és apassionant. Hi ha grans narradors. Soc un fan del Jordi Puntí, soc un fan del Màrius, Baulenes també m'agrada molt. Crec que els narradors d'ara han perdut tots els complexos. I això està molt bé.